booster ignition, and liftoff. The crew of Artemis II now bound for the moon. Jo he estudiat física i us podria explicar 1000 coses de l'espai, però crec que no fa cap falta. Tenim el millor planeta de l'univers i no el cuideu. Feu el favor. Bona nit i benvinguts a Alaquàs Televisió. Tenim la millor informació i no ens veieu ni poseu un like. Haveu vist quin començament? Tornarem el dimarts següent. Trump se burla de Macron. En teoría no podría abandonar la OTAN, pero en la práctica sí. Todo el que lo envolta es inexplicable. I ara una pregunta. Què preferiu, Illescas o Torrijas? Vos llegim en comentaris. El petroli puja, ja torna a estar en $110. Les borses baixen perquè Trump no ha aclarit res. Iran diu que Trump va fer el ridículo. I ara, els esports. Aquest dissabte pel matí, en el Ter celebra el torneig Jaume Ortí a partir de les 9. Demà divendres pel matí el Via Crucis. Per la vesprada, la processó del Soterrar. Diumenge pel matí, l'Encontre. Que passeu bones Pasqües. Si vos quedeu a cuidar el poble, estos dies estarem entre 22 i 24 graus, farà solet. Tornem dimarts. Adeu! Les farmàcies de Guàrdia de l'Alaquàs per estos dies les podeu consultar en la pàgina web de l'Ajuntament, en el WhatsApp o en el Telegram. Si se n'aneu de viatge no vol oblidar de l'Almax i de l'Evacuol, ara mateix el tenim d'oferta. I és que sempre és el mateix.